Bona tarda, conseller de Territori i Sostenibilitat, conseller de Justícia, secretari general, secretaris, directors generals, alcaldes, diputats, representants d'altres institucions, companys arquitectes, benvinguts a la seu de Barcelona del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la casa dels arquitectes i de tothom que estima, recolza o s'interessa per l'arquitectura i l'urbanisme. Per tant, benvinguts a casa vostra. Per començar, voldria agrair al conseller de Territori i Sostenibilitat la voluntat d'estar avui aquí presentant aquesta conferència amb el títol L'arquitectura que ens distingeix i el seu projecte per l'àmbit de l'arquitectura i l'urbanisme. Agrair també la col·laboració que hem anat mantenint en els darrers 6 mesos ja amb el seu departament, que precisament va començar a primers de gener, quan tot just acabada d'iniciar la legislatura i tot just després de la presa de possessió, li vam demanar recolzament front la LSP i ens el va donar amb una carta pública que li vam agrair molt sincerament. Han estat 6 mesos en els quals segurament s'ha notat la petjada que deixa haver estat alcalde, haver estat molt pròxim a l'arquitectura, resolent problemes reals, els problemes d'habitatge, que són segurament els que més de forma directa incideixen amb els ciutadans, i els problemes d'espai públic que faciliten la convivència dels ciutadans, i haver viscut la importància que tenen els processos de transformació urbana per adequar les ciutats a les necessitats actuals dels ciutadans. I ara, si em permeteu afegir-hi un comentari, el novembre del 2010 vaig coincidir i conèixer l'avui conseller quan era alcalde de Figueres. Aquell dia em vaig recordar amb una presentació de l'Ecobarri de Terrassa com Gaudí afirmava que mentre en els països del nord no hi ha prou llum i els objectes fàcilment esdevenen formes fantàstiques, fantasmes, que impulsen a la fantasia, a la Mediterrània el sol il·lumina prou bé els objectes per generar imatges nítides, a partir de les quals, per comptes de fantasejar, se'ns dona millor imaginar. Aquesta bella descripció ens recorda que la voluntat de seny en els processos de creació és un dels nostres valors. Un tipus de seny orientat a resoldre els problemes reals, amb qualitat, amb instruments i materials propers i coneguts, conjuntament amb una notable confiança mútua entre arquitectes i societat, en molts moments, no tots de la nostra història, i amb el compromís de l'administració pública en assumir-ho i contemplar l'arquitectura com una política pública, són segurament els 3 pilars que expliquen l'arquitectura i l'urbanisme que hem fet, l'arquitectura i l'urbanisme que ens ha construït com a país i l'arquitectura i l'urbanisme de qualitat que volem seguir promovent. Són els valors sobre els que es poden fonamentar les propostes de futur que ara deixo en mans de l'honorable senyor Santi Vila, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies al Col·legi d'Arquitectes de Catalunya per haver-me convidat per aquestes paraules amables de presentació. Conseller Gordó, secretari, autoritats, senyores i senyors que ens acompanyen, gràcies per haver assistit avui en aquesta conferència, l'arquitectura que ens distingeix. Em sento molt honorat que m'hagin volgut acompanyar, a més plenament conscients que vostès saben que ja no sóc aquell conseller que du un talonari a la butxaca, sinó que, per tant, si aquesta conferència surt bé, en el millor dels casos el que podré fer és reconfortar-los una mica i fer-los notar que el govern de Catalunya està al seu costat i més o menys coneix les principals problemàtiques que han hagut d'afrontar en aquests anys i algunes de les propostes i solucions que hi podríem dur a terme. Sincerament veig moltes cares amigues del món de l'urbanisme, del món de l'arquitectura, del món de l'administració, persones que heu estat i que sou determinants a l'hora d'acreditar que vivim en un dels millors països del món i en conseqüència procuraré no abusar ni del vostre temps ni de la vostra paciència fent algunes de les afirmacions que realment us poguessin controvertir. El cert, però, és que estic molt a gust entre arquitectes. Crec que hi ha poques professions que combinin tant a la perfecció l'home econòmic i l'home moral. I aquestes dues cares que haurien de ser sempre d'una mateixa moneda i que les vertebra un profund, un rabiós, un radical sentit cívic de la cosa pública. Per tant, a gust entre arquitectes,
a gust entre una professió que ha fet del mot dret, i aquí hi ha el conseller de Justícia, un mot recurrent en molts dels seus discursos justificatius de les intervencions que anaven a fer en matèria d'urbanisme o en matèria d'arquitectura. Tothom té dret a la ciutat, deien els homes i les dones del 900. O tothom té dret al paisatge, han dit els nostres contemporanis. Tothom té dret a l'habitatge. En definitiva, la paraula dret associada sovint a molts dels principals projectes de transformació, d'urbanisme, d'arquitectura que hem fet. Els plantejaré algunes reflexions, fixin-se la modèstia amb què intentaré arribar-hi, i algun compromís del govern, aquest sí, vinculat a la necessitat d'impulsar el suport al bon urbanisme i a la bona arquitectura. I ho procuraré fer amb humilitat, amb honradesa, amb bon humor. Ja saben que vinc de l'Empordà, he estat alcalde de Figueres 6 anys i per tant una certa dosi d'escepticisme davant la vida crec que és important que la tinguem sempre, dotada d'un bon humor, així com d'una profunda, i aquesta és la primera afirmació seriosa que vull fer, radicalitat democràtica. Una radicalitat democràtica que jo sempre he entès com una certa ètica del dubte. Això vol dir el convenciment, que l'acceptació que les coses poden ser legítimament decidides de més d'una manera i que, per tant, en la nostra acció política, l'ètica del dubte, el sotmetre'ns a crítica i a revisió contínua, a avaluació contínua, és un valor que hauria de ser essencial, definitori de tota l'actuació, de tota l'activitat que anem a fer. Qui hauria dit que quan a mitjans del segle XIX, als anys 50, la ciutat es va rebel·lar contra el Pla Cerdà, doncs avui seria un dels elements més definitoris i més prestigiosos i més admirats mundialment, no? O que lluny que ens queden aquelles paraules que va pronunciar el Puig i Cadafalch convers quan es va referir despectivament al decorativisme modernista o a la ficció epidèrmica, referit a un tipus d'arquitectura i a un tipus d'elements que avui ens porten milions de persones quan ens visiten la Sagrada Família o la Pedrera. Per tant, aquest punt d'ètica del dubte, aquest punt de cert relativisme, no exempt, però, de compromís, de conviccions profundes, sòlides, i això sí, jo crec que amb una actitud d'humilitat, de radical humilitat, que a mi m'agrada encarnar amb uns mots que va dir Keynes. Veig aquí el professor Anton Costas, que és una persona que sovint ens en recorda la bona lectura que n'hauríem de saber fer, quan va escriure que seria, tinc la cita en espanyol, sería estupendo que los economistas lograran que se les considerara como personas modestas y eficientes, como los dentistas. Fixeu-vos quin honor no seria per als polítics, que lluny de ser el que hem estat sovint, persones estridents i sovint poc documentades, fóssim reconeguts per vostès com persones modestes i eficients, com els dentistes. Deia Keynes, jo no el revisaré. En tot cas, però, i aquí ja vaig a la primera afirmació que segurament admetria una certa discussió si avui fos el lloc. Estic convençut que, mirat en perspectiva, som hereus, els que tenim ara 40 i poc, d'una època que sense cap mena de dubtes és la millor de la història, la millor que hem viscut des de l'origen de tots els temps. Com haurien dit pomposament a principis del segle XXI els professors Palafox i Fussi, hem guanyat el desafiament de la modernitat. L'hem guanyat com a barcelonins, l'hem guanyat com a catalans, l'hem guanyat com a espanyols, i per tant allò que semblava un impossible, que és que tinguéssim uns estàndards de qualitat de vida, de nivells de vida, més o menys homologables al concert de les nacions més avançades, doncs és una realitat i molts dels que avui aquí m'acompanyen l'han fet possible. L'esperança de vida en néixer l'any 900 era apenes de 35 anys, l'any 80, per tant ahir, era de 75 anys. Avui ho és de 82. Les taxes de mortalitat, etc. Els habitants per metge, pensin vostès que ahir, l'any 1983, teníem 1.087 habitants per cada metge. Avui en tenim apenes 197. En 30 anys hem fet més de 1.000 quilòmetres de noves carreteres, pràcticament totes d'altes prestacions. Encara l'any 2000 van morir a les nostres carreteres més de 600 persones en accidents de trànsit.
L'any passat apenes 200, encara són moltes. Hi ha un objectiu sistemàticament plantejat de revisar-ho a la baixa. S'han doblat el nombre de biblioteques, fins a tenir-ne avui en el nostre país més de 800. L'any 1981 teníem l'1% de la superfície de Catalunya protegida en termes de protecció pel seu valor natural. Avui tenim més d'1 milió d'hectàrees, el 31% de la superfície. El 1990 teníem una setantena de depuradores, avui tenim més de 450 depuradores. L'any 1980 la Vall d'Aran era una comarca en vies de tancament, avui és la comarca que té el millor nivell de renda per càpita. Les platges de l'any 1990 s'havien d'agafar en prevenció. Avui, jo fa pocs dies, el dissabte passat a Roses, donava la qualificació d'excel·lent a 90 platges, en definitiva, pràcticament a més del 90% de les nostres platges. Els nostres joves són més llestos, són més alts, són més guapos, són més viatjats, tenen valors, en definitiva, la nostra comunitat és molt millor que no era. Els nostres avis són més longeus, especialment els arquitectes, que això no sé què us ho provoca, però el cas és que els nostres joves són més preparats que mai, els nostres avis són més longeus, el nostre país, crec modestament, és millor. Dit això, no és menys veritat que estic absolutament convençut que hi ha tota una època que s'acaba i que tota aquesta societat del benestar que entre tots hem construït, doncs sense cap mena de dubte està en profunda revisió, alguns diuen en profunda crisi en el sentit més etimològic de l'expressió, de canvi radical, en un moment, com diria el professor Florida, de reset, i en definitiva això no ha de ser vist necessàriament com un motiu d'alarma o de depressió, sinó que ha de ser vista com una magnífica oportunitat, com una possibilitat, en definitiva, de deixar enrere tota una vella societat tardoindustrial, tota una vella dinàmica dels vells estats-nació i començar a plantejar una nova economia verda, una nova economia de ciutats creatives, una agenda política superadora dels vells estats-nació i que ens parli d'una agenda política global. S'ha acabat el plantejar rendibilitat de les empreses estimulant la demanda, són temps d'influir i d'incidir sobre l'eficiència de l'oferta, sobre la sostenibilitat de l'oferta, per què no? Han arribat temps en què la cultura del decreixement, el valor del decreixement, han de ser posats transversalment a les nostres agendes polítiques. Fixin-se, a més, que la idea del benestar té un cert caràcter relatiu. Jo fa pocs dies vaig haver de fer un viatge a São Paulo acompanyant una missió d'empresaris, d'enginyers, d'arquitectes i curiosament, visitant una escola d'enginyers, en aquest cas, crec que seria aplicable sense cap mena de dubte al món dels arquitectes, et trobaves que els joves que acaben enginyeria a São Paulo es consideren protagonistes del que ells en diuen la societat de les oportunitats infinites. La societat de les oportunitats infinites, arquitectes o enginyers de São Paulo, arquitectes o enginyers en diuen de Rússia, arquitectes o enginyers de la Índia. En canvi, si tu visites, com m'ha tocat fer per atorgar algunes beques a la Universitat Politècnica de Catalunya, els nostres joves estudiants d'ara se senten no en la societat de les oportunitats infinites, sinó en definitiva vivint un moment tardonal. Un moment tardonal que crec que té una component cultural, una component relativa, la pròpia d'un moment de crisi, d'un moment de reset. Crec que hem de ser capaços junts d'aprofitar aquest moment per situar clarament el concepte. En aquest cas sí que podríem parlar de transició, més enllà de la transició nacional, de transició cap a un nou model de societat i cap moment com un moment de crisi és idoni per afavorir les condicions d'aquesta nova època. Fixin-se vostès que si analitzen quins moments la nostra societat occidental ha estat capaç de generar majors nivells d'eficiència, descobriran paradoxalment que va ser un dels moments de major crisi, els anys 30. Moments en què la competitivitat ha estat capaç de generar més valor, tenen a veure amb moments d'extrema dificultat, perquè és quan ens predisposem justament a revisar tots els nostres projectes i fins i tot quan detectem que hi ha canvis en els nostres comportaments, en els nostres estils de vida que canvien i que requereixen d'aquests canvis i d'aquestes adaptacions. Si alguna cosa ens defineix els humans és la nostra capacitat resilient i d'adaptació.
no m'hi allargaré perquè voldria entrar al nucli del que els vull explicar. En aquest context, per tant, de constatar que sense cap mena de dubte som hereus, som fills, som nets dels millors dels temps possibles que ha viscut mai aquesta comunitat, que no és menys veritat que vivim al final de tota una època que requerirà un veritable moment fundacional, que això és el que justifica segurament la incertesa, la por, l'angoixa, amb què alguns, fins i tot els més solvents, els més preparats, afronten el futur. El govern de Catalunya, en aquest context, intenta orientar un pla de govern que ens agradaria, i ho dic amb tot el convenciment, que fos recordat no només pel govern que va haver d'afrontar uns ajustos, unes retallades, sinó també com el govern que va ser capaç de generar unes reformes i uns estímuls propis dels temps que ens toquen viure. Per tant, plantejar retallades importants, les necessàries, però plantejar encara més, si cap, reformes i estímuls propis del moment que ens toca viure i capaços de detectar quins són els sectors realment més en condicions de treure'ns de la crisi. Fixin-se vostès que fins i tot des d'una predisposició de pensament polític liberal, el que s'hauria d'esperar d'un govern, sobretot, és que no permetés que ningú quedés enrere, que les persones que puguin estar en situació de passar-ho més malament en aquests moments que ens toquen viure no quedin desemparades de l'administració, però, tant o més important que això, detectar, reconèixer, estimular aquells sectors que sense cap mena de dubte abans ens poden treure de la crisi. El que vinc a fer en aquesta xerrada és bàsicament això, dues coses: comprometre la vocació de lideratge públic del govern de Catalunya, així com la continuïtat en la política d'ordenació territorial, en l'urbanisme, en el bon urbanisme, que ha estat justament una de les més riques i solvents i valuoses tradicions de modernització i de progrés del nostre país i de la seva capital, la ciutat de Barcelona. El bon urbanisme, la bona arquitectura, que vostès coneixen, els estalviaré les referències històriques, em vaig entretenir fer-ne els antecedents, però és evident que vostès les coneixen i que en el que han estat les darreres dècades, fins i tot en molts casos, les han protagonitzat. Des del Cerdà fins als Rubió i Tudurí, el Rafael Benet, com no, i els moderns impregnats dels valors republicans, amb els Torres i Clavé, els Sert, els Pau Vila, etc., o els qui han protagonitzat i han liderat no un model, però sí una experiència d'èxit com ha estat la de l'ordenació territorial a Catalunya i la de la transformació per posar-la al servei de la ciutadania de la ciutat de Barcelona, amb els Boïgues, Solans, etc. Bé, aquest és un dels aspectes que en forma de llei intentarem donar resposta i garantir. La vocació de lideratge públic de l'administració en matèria d'ordenació territorial, en matèria d'urbanisme, també en el foment del bon urbanisme i de la bona arquitectura, la continuïtat, no ens hauria de ruboritzar a la política assegurar que hi ha continuïtat en les grans línies mestres que fan un país madur. La continuïtat no exempta de dubtes i no exempta de vocació de canvi, però en definitiva també amb modèstia, sense cap ànim de fer aquelles bandades que sovint són més pensades per treure'n rendiments polítics a la curta que per contribuir a l'interès i al bé comú. Segon aspecte que m'agradaria, acreditar que no només apostarem per l'urbanisme i per l'arquitectura, sinó que ho farem per un urbanisme i una arquitectura de qualitat, que per nosaltres vol dir que es vincula clarament a la millora de la qualitat de vida de la gent. Això és el que justificarà una llei d'urbanisme i una llei d'arquitectura. El convenciment que anem a afavorir les condicions perquè generi un bon urbanisme que va de la mà sovint de l'arquitectura i que sovint és inseparable de l'arquitectura, però que en definitiva el que el justifica és que és social, és que es justifica perquè en definitiva està convençut que transformarà a través dels canvis en el continent el contingut de la vida de les persones. En contra, per tant, del que en podríem dir aquesta arquitectura monumental, epidèrmica, que ha estat pròpia de moments de nou ric i que, afortunadament, la crisi ens ha deixat enrere. Tot va començar, si em permeten també la referència local, a Empúries. Tot va començar a Empòrion. A Empòrion aquí comença la història d'un poble que és el nostre, un poble mestís, on grecs, on romans, on indiquetes funden la primera ciutat. La ciutat entesa com el lloc
que diria el poeta Maragall, on tots els somnis han de ser possibles, on qualsevol persona veu realitzada, veu possible la realització del dret de ciutadania, on en definitiva té dret a l'habitatge, té dret a construir un projecte de vida propi, té dret a llibertats civils, a llibertats polítiques. En el meu despatx hi conflueixen sovint projectes que viuen però de les dues ànimes del que entenem per ciutat. El que l'exalcalde de Venècia, el Massimo Cassiari, va descriure en el seu moment com la idea que s'espera de la polis grega i la idea que s'espera de la polis romana. La polis grega, que remet a un origen ètnic, a un origen religiós, que pressuposa que serà garantia de confort, de seguretat, que fins i tot idealitzant-ho, com em deien a vegades a Figueres, hauria d'arribar a ser capaç de dir «I tu de quina casa ets? I tu de quina casa ets?» La polis grega, font de seguretat, que en el fons es justifica més per la fidelitat a la tradició i al passat que pel projecte i pel futur. Aquesta és la ciutat romana, la que sobretot es justifica pel compromís amb el futur. Persones que es reuneixen lliurement perquè es disposen senzillament a sotmetre's a l'imperi de la llei i a construir un projecte de futur juntes. Fixin-se que crec que aquest és un dilema, una tensió, la polis grega, la ciutat romana, indissociable, una tensió que és bo que no es resolgui mai definitivament en cap dels dos sentits, perquè té a veure amb la identitat, amb la tradició, però també amb el rabiós compromís amb el futur. En el nostre despatx del departament hi arriben contínuament i les pateix o les gaudeix el director general d'Ordenació del Territori, projectes que tenen aquestes dues ànimes, projectes que tenen una claríssima vocació conservacionista, que sobretot són sensibles a un determinat compromís i valor ambiental conservacionista, i projectes que sobretot pensen en el futur, en la generació d'oportunitats, en la generació de feina, en la generació d'activitat. Crec que el bon govern hauria de ser capaç de fer coexistir aquesta tensió, que sense cap mena de dubte és el model d'èxit. Bé, en aquest marc nosaltres crec que ens moguem i Catalunya s'ha mogut des del somni de la Catalunya ciutat que van planificar els homes del 900 fins a una realitat d'avui, que és la realitat pròpia d'una ciutat amb una agenda global. Van viure tot el segle XX, les primeres dècades del segle XX, els processos propis d'urbanització, de concentració de la població, que també es van donar a partir dels anys 50, 60, d'una forma desordenada. En definitiva, però, la ciutat de Barcelona, l'àrea metropolitana de Barcelona, el nostre país, és un país plenament urbanitzat, com ho és el nostre planeta. Vivim sense cap mena de dubte i som homes urbans, que de nou cito el Richard Florida. En definitiva, alguns diuen que formem part d'un planeta que es defineix per les ciutats-nació, per el que en podríem dir, fins i tot alguns agosaradament, el planeta ciutat. Això que és sabut i que acadèmicament ha estat acreditat ens situa, jo crec, en un escenari d'oportunitats infinites. Catalunya, molt especialment Barcelona, hem protagonitzat amb èxit aquesta història d'urbanització, de concentració de la població i, en definitiva, quan concentres població, quan agregues població, afloren les oportunitats, perquè es concentra el talent i, per tant, afloren idees que segurament fins i tot ara no en tenim ple coneixement que poden aflorar. Aquesta és una mica la gran carta que em sembla que hem de saber jugar, sintonitzar com a una de les megaregions, segurament entre la 10a i la 11a megaregió més important del planeta, la nostra capacitat de concentrar població, que vol dir concentrar talent, concentrar oportunitats. A més, com havia escrit i desitjat i projectat en forma d'utopia civil l'Eugeni d'Ors l'any 1911, fent-ho recolzant-nos en un país, amb una corona de ciutats mitjanes que han sabut fer la síntesi perfecta entre els valors de la ciutat i els valors del món rural. Una corona de ciutats que a principis del segle XX semblava que quedarien absolutament engolides per la macrocefàlia barcelonina i que l'experiència ens ha demostrat que han sabut brillar i situar-se amb llum pròpia, amb projecte propi, amb projecte polític i definit. Tot, però, crec, amb un taló d'Aquil·les, que és la possibilitat que aquesta ciutat utopia, on tots els somnis són possibles, esdevingui la ciutat atopia, la ciutat que en definitiva no resol el malestar, que en definitiva no dona resposta al dret a viure a la ciutat. Som encara, com a país,
com a ciutat, ciutat d'oportunitats. Som una ciutat assequible, som una ciutat ambientalment sostenible, som una ciutat, un país segurs, slow, green, smart. Si llegeixo el professor i expolític Jordi Borja, el pronòstic és més aviat pessimista. Ell fa ben pocs mesos escrivia un article desolador, demolidor, que deia la ciutat ha deixat, i al dir la ciutat vull dir la república, la cosa pública, sembla que ha deixat d'estar en condicions de garantir allò que la justifica, allò que la fa realment utòpica. Fixin-se vostès que per combatre tot això hem de saber aprofitar i situar-nos en aquest context de reset, en aquest context de repensar, en aquest context fundacional, però conscients que les condicions hi són. L'any 1877, per encàrrec de l'Ajuntament de Barcelona, l'Antoni de Bofarull recomanava als barcelonins dues solucions per sortir del mal moment, aprofitant l'obertura del canal de Suez. Antoni de Bofarull els deia: facin el favor ràpidament d'aprofitar la infraestructura portuària, es dotin d'un gran port a la ciutat de Barcelona. Bé, estem a l'any 2013 i sembla ser que en poques setmanes signarem un conveni definitiu amb la ministra de Foment per resoldre els accessos i la correcta connectivitat amb el port de Barcelona. Però l'Antoni de Bofarull l'any 1800, m'han sentit bé, 77, feia una segona recomanació: connectin vostès amb ferrocarril Barcelona i París. Connectin vostès amb ferrocarril Barcelona i París. Bé, hem de ser la ròtula vertebradora d'aquesta mega regió, hem de ser capaços de ser una ciutat més vertebradora d'aquest gran corredor mediterrani, hem de ser els principals aliats a nord de la vessant sud de la Mediterrània. Fa poques setmanes acompanyava una delegació d'empresaris a Alger i ens recordaven que Alger està molt més a prop que Madrid de Barcelona. Diu, sap això vostè, conseller? Em devien veure jove. Diu, sap això vostè? Diu que està a una vintena de quilòmetres més a prop, diu, Alger que Madrid. Fixeu-vos que, per tant, sovint els prejudicis i els condicionants culturals ens condicionen molt. En tot cas, però, jo crec que en la superació de la vella lògica d'estats-nació, dels vells límits administratius, amb el compromís amb una idea d'Europa en xarxa, amb el compromís expressat pel president Pujol, pel president Maragall, de l'Euroregió, tenim el nostre recorregut. Fins i tot per una qüestió d'eficiència. Com podrem exercir la capitalitat nacional com a ciutat de Barcelona si som una petita comunitat de 7,5 milions d'habitants i prou? Si en circumstàncies normals, fins i tot amb estàndards europeus, la massa crítica mínima per garantir els grans equipaments, les grans infraestructures, s'acostuma a situar a l'entorn d'uns 10 milions d'habitants. Fixeu-vos que si apenas tenim la massa crítica suficient, és absolutament imprescindible per donar viabilitat a les nostres infraestructures, per donar solvència als nostres equipaments, que siguem capaços de generar, en definitiva, una ciutat, un país, un territori en xarxa perfectament connectat, on les distàncies es calculin en temps i no en quilòmetres. Clar que tot aquest discurs, que segurament s'aguanta, quan gires la vista a ponent i t'adones de la xarxa d'alta velocitat de la que s'han donat alguns, doncs és evident que els paràmetres amb què calculem i intentem planificar les coses uns i altres no sempre és coincident. Deixin-me que m'aturi ara un moment, molt succintament, a justificar el que per alguns deu haver estat força traumàtic, perquè segurament vostès avui em venen a veure en alguns casos com a creadors i confien que quan acabi la reunió doncs em puguin saludar i quan els vegi doncs recordi que els dec diners. I per tant que recordi que l'administració, el govern de la Generalitat, tenim vocació de lideratge en relació a l'urbanisme, en relació a l'arquitectura, que hem estat client, creiem honestament que hem estat un bon client, que hem sabut què els demanàvem, que hem sabut què calia fer, ho ha sabut fer magistralment la ciutat de Barcelona, ho ha sabut fer, crec, notablement bé els governs, diversos governs de Catalunya, i en tot cas, però, podria donar la sensació que hem estat de l'administració client a l'administració ara aparentment absent. Crec que és important subratllar la vocació i el compromís del lideratge públic de l'arquitectura i de l'urbanisme que s'ha fet al nostre país. Venim de molt lluny
I aquests 30 anys d'experiència democràtica, de poders locals, d'acció legislativa, la inversió que han fet els governs en grans projectes de renovació urbana, en la millora de l'urbanisme dels pobles petits, de les ciutats mitjanes, de les ciutats grans, han estat, sense cap mena de dubte, un dels elements definitoris i que acrediten la millora de la qualitat de vida. Bé, venim d'una llarga tradició, però a més, en els nostres temps moderns, els 30 anys de democràcia ho han acreditat. Ho han acreditat, tenim vocació d'ordenació, tenim vocació de planejament, tenim vocació d'intervenció i lideratge públic. Lleis de política territorial l'any 83, lleis d'urbanisme, això sí, successivament, reiteradament, cansinament reformades, planejament, Pla General Metropolità de l'any 76, plans territorials, desplegament dels 7 plans territorials parcials, desplegament dels catàlegs de paisatge, plans directors urbanístics del sistema costaner, en definitiva, vocació ordenadora, vocació de planejament, vocació d'intervenció i de lideratge públic, per oposició a un model segurament més vigent en molts àmbits de la resta de l'estat espanyol, basat en un malentès liberalisme desregulador, el que va donar peu a aquesta dècada prodigiosa que es va encarnar l'any 98 amb la llei estatal del sòl. En aquesta legislatura intentarem mantenir i garantir aquesta continuïtat, dotant-nos del que n'hem dit en algun moment donat, un codi compilatori des del punt de vista territorial, una llei que compili, que integri, que actualitzi tota la legislació en matèria territorial, en matèria urbanística, en matèria de protecció de l'arquitectura, del paisatge, que incorpori les estratègies d'adaptació al canvi climàtic, que revisi els escenaris econòmics previstos, que actualitzi, com ara els deien els primers mots que els he adreçat, les expectatives de creixement i que, en definitiva, posi al dia, actualitzi, sintonitzi amb el moment que ens toca viure. Per tant, aquesta és una idea per nosaltres absolutament fonamental. Volem renovar i actualitzar la vocació de lideratge públic de l'administració i la volem vincular concertadament amb vostès, amb el bon urbanisme i amb la bona arquitectura. A més, volem recuperar, no és imminent que ho fem, però volem recuperar la nostra acció com a clients, la nostra acció inversora. L'hem fet en matèria d'habitatge, en projectes d'intervenció sobre el teixit urbà, sobre el patrimoni, rehabilitant, regenerant, reallotjant. Des de l'any 81, això potser val la pena que ho recordem, s'han construït a Catalunya més d'1.400.000 habitatges. El que sovint no diguem és que el 21% d'aquests habitatges construïts s'han fet amb algun nivell de protecció, amb algun nivell d'estímul per part de l'administració. És important, seguirà sent així. Actuacions de l'Incasòl, més que milionàries, més que conegudes, actuacions de protecció del nostre patrimoni, de l'1% cultural. Notis a peu de pàgina, crec que és important que el conseller es justifiqui que en molts casos grans línies de treball en aquests moments es troben en una situació de pràcticament de col·lapse. I per tant la missió ingrata que el govern de Catalunya estem fent és una missió d'engoliment, de digerir el que segurament va ser una acció molt i molt ambiciosa des del punt de vista inversor i que ara ens toca d'anar intervenint. En tot cas, però finalment, quan ens avaluïn des de lluny, crec que en perspectiva històrica el que haurà passat en aquests 30 anys, sense cap mena de dubte, mereix la qualificació de notable per no dir excel·lent. L'administració ha invertit per millorar la vida de la gent, en els grans projectes que els principals valors republicans dels anys 30 ens recordaven que havíem de fer, en transport públic, en habitatge i regenerant el teixit urbà existent i generant ciutat. Bé, en aquests moments el govern estem tramitant un nou pla per garantir el dret a l'habitatge, polítiques socials, impuls de noves formes de tinença o impuls de la Conselleria de Justícia, suport a la rehabilitació. El govern hem confirmat el nostre compromís amb el pla de barris. Altra cosa és que, previsiblement, a 2 anys vista, tinc aquí el secretari d'Habitatge, doncs segur que haurem de continuar engolint un esforç inversor que es va fer especialment el darrer bienni 9-10, quan ja els indicadors econòmics haurien segurament recomanat una actitud més prudent. Devem més de 113 milions d'euros en el programa del Pla de Barris i, per tant, previsiblement a 2-3 anys vista haurem d'anar engolint aquesta situació. El govern estem també revisant el programa d'1% cultural, actualment col·lapsat.
Pensin vostès que en aquests moments el conseller té a la seva taula una 60ena de projectes compromesos. Una 60ena de projectes compromesos, en bona mesura, en el bienni 9-10. L'any 9-10, per un import de més de 20 milions d'euros que hem hagut de reprogramar fins a l'any 16. No s'ho agafin com una crítica a governs anteriors. S'ho agafin com una justificació de per què el govern actual, en circumstàncies com les que ens toquen viure, no pot actuar amb major determinació inversora. Perquè la nostra responsabilitat és donar resposta, garantir aquella continuïtat institucional, donar compliment, en definitiva, a convenis i acords que va subscriure el conseller de torn. Per tant, el govern subsidiàriament actuarà i complirem amb tots els convenis subscrits, amb el territori, amb les ciutats, amb els ajuntaments i també, en definitiva, amb totes les intervencions que es van pactar i que es van programar en el seu moment. Podríem tenir la tentació de trencar aquesta continuïtat. Governs ben propers ho fan i no es ruboritzen i trenquen la continuïtat institucional i deixen en la inseguretat jurídica més absoluta a promotors, a inversors que en un moment donat van decidir confiar en la paraula de l'administració. Nosaltres no ho farem, perquè en tot cas nosaltres el que sí que farem notar en el discurs polític del quotidià, en els controls parlamentaris, és que en algun moment donat potser hauríem d'haver estat més prudents, més moderats, sintonitzar més amb el moment econòmic que vivíem, amb el moment, en definitiva, de recessió, de caiguda d'ingressos. Però això no vol dir que qüestionem que algunes de les grans línies que es van obrir no fossin les adequades, en la millor tradició del bon urbanisme i de la bona arquitectura a Catalunya. No sé si amb aquesta claredat s'hi han expressat gaires consellers en els darrers 2 o 3 anys, però crec que m'agradaria molt que en sortissin d'aquí reconfortats en el sentit que aquest país té un govern, un instrument de govern que fa de la continuïtat de les grans polítiques un dels seus valors distintius. I creiem sincerament que això ens hauria d'honorar més que no pas ser motiu de crítica. Altra cosa és que també estiguem determinats a posar un determinat urbanisme al servei de l'activitat econòmica. I en aquest sentit estic content d'haver pogut presentar en aquests darrers 6 mesos una nova unitat de projectes estratègics liderada pel director general d'Ordenació del Territori, el senyor Agustí Serra, i el director d'Incasòl, el senyor Damià Calvet, i que ha de detectar quines són les grans unitats d'actuació que mereixen plans directors que ens permetin fer el que en podríem dir urbanisme express. En definitiva, que en pocs mesos, en poc més d'un any, ens puguem dotar del planejament oportú per garantir que aquelles activitats que podrien ser tractores, motores d'activitat, doncs tinguin tot el que han de tenir, les condicions per poder transformar sòl, per poder, en definitiva, fer els processos d'urbanització que permetin desenvolupament d'activitats. Estem parlant d'un rosari de 7-8 plans directors urbanístics que tenen a veure amb el Parc de l'Alba, com el Centre Direccional de Cerdanyola, que tenen a veure amb l'activitat, amb el clúster que es vol impulsar a l'entorn d'Igualada, en el sector de la marroquineria, de la pell, en definitiva, de l'activitat també que es vol impulsar a l'entorn del circuit de Catalunya o de l'àrea logística del Logis Empordà, del Logis Penedès, o un pla director que sense cap mena de dubte serà molt i molt interessant de tirar endavant, que té a veure amb el desenvolupament del Delta del Llobregat. Dic que serà molt interessant perquè aquí, sense cap mena de dubte, hi conflueix un veritable mosaic de situacions i d'elements valuosos des del punt de vista de les possibilitats d'activitat, però també des del punt de vista dels actius agraris, dels actius de paisatge, que estem determinats també i compromesos a preservar. Plans directors d'activitat logística a la Llagosta, Mollet, a Santa Perpètua, plans directors urbanístics d'activitat turística a la zona de Tarragona o a la zona de l'aeroport Vilobí-Riudellots. En definitiva, un urbanisme que hem qualificat socialment d'exprés i que ens ha de permetre tirar endavant calendari precís, apenas creiem que hi destinarem més d'un any la revisió, l'actualització d'aquest planejament. En matèria d'edificació els voldria fer notar també no tant ja l'esforç que s'ha fet, que el podria destacar, com també la determinació que tenim a seguir-lo fet. Crec que ha de ser motiu d'orgull d'aquest país que, en definitiva, des de l'any 2000 fins al 2010, la Generalitat, a través dels seus instruments, hagi estat la promotora de més de 1.250 equipaments públics. Equipaments de tota mena, hospitals, escoles, comissaries, equipaments esportius, a la ciutat de Barcelona i arreu del país. Crec que aquest ha de ser un camí que admet matisos, però que no admet crítiques contundents. A més,
i aquest és un element que voldria subratllar perquè no passi a ningú desapercebut, ens sentim orgullosos que vostès hagin estat capaços de combinar el donar resposta a una necessitat pública amb garantir-ne el criteri de qualitat. Quin orgull, jo que sóc gironí, poder veure com un CEIP a la ciutat d'Olot és reconegut pels premis de la donació del Col·legi d'Arquitectes. O com en el seu moment, l'any 2006, una biblioteca, la biblioteca de l'ESEPS, era motiu d'orgull al conjunt del país. O com fa poques setmanes visitava Tortosa, el centre cívic de les Ferreries, i descobria amb un alcalde exultant com l'urbanisme ben fet, acompanyat de la bona arquitectura, millorava les condicions de vida d'un barri que és conegut per les dificultats que havia tingut de regenerar-se, d'actualitzar-se, de posar-se als dies. Els podria posar molts i molts exemples. He posat l'exemple d'un centre cívic a Tortosa, o d'una escola de primària a Olot, o d'una biblioteca a la ciutat de Barcelona. No ens els acabarien. I disculpin que hagi citat exemples concrets, però en definitiva aquests exemples encarnen la determinació de vincular la qualitat a les intervencions a l'administració pública. Sobretot, les intervencions públiques han de ser pensades i programades amb un criteri d'eficiència, evidentment, però l'eficiència també pot anar perfectament de la mà del criteri de la qualitat. Els estalviaré les xifres milionàries que tinc aquí quan vam preparar aquesta intervenció, que acrediten el compromís històric dels diversos governs de Catalunya amb la inversió, amb edificació, i en tot cas el que és important de destacar és que Catalunya i la Generalitat hem estat sempre al davant, des del punt de vista estatal, de la inversió en edificació i de vincular aquesta vocació a la qualitat, i ho seguirem fent. Ho seguirem fent tan aviat com haguem engolit tot el que hem d'engolir. És, per tant, jo crec, una invitació a l'optimisme, a la confiança, a la seguretat i a la certesa que el que s'ha fet és raonablement notable, és en conjunt molt i molt positiu i que, en definitiva, ho hem de seguir podent fer. Els estalvio parlar d'infraestructures per centrar-me, i ja van acabant, no s'espantin, no sé si estan molt i molt exhaustos ja, però sí que voldria dedicar algunes paraules a subratllar el paper important que en la transformació de la vida de la gent ha tingut l'urbanisme, l'arquitectura, i com per nosaltres, a més, per un govern com el govern del president Mas, l'urbanisme i l'arquitectura ens pot servir a precisar, a actualitzar, a definir un dels nostres principals actius culturals, per tant, un dels nostres principals actius i senyes d'identitat. El bon urbanisme, la bona arquitectura, senyals d'identitat del nostre país. Quan parlem d'un país d'excel·lència, aquest segurament és un valor del que ens hauríem de sentir orgullosos i reconfortats si s'associa al nostre país. Doncs segur que els processos que s'han viscut en aquest país, que en aquests moments s'estan donant en el nostre país i que es donaran en el futur, tenen a veure amb aquests valors d'excel·lència. N'estem convençuts perquè veiem en l'urbanisme i en l'arquitectura dos instruments que no són neutres, que tenen associats uns valors i unes idees polítiques i tècniques al darrere que són dipositàries dels principals valors cívics que justifiquen l'acció política, que justifiquen, en definitiva, l'actuació de l'acció política i que justifiquen l'acció que fem des de la Conselleria de Territori. El buc insígnia, els processos protagonitzats de renovació urbana, sobre com el continent acaba canviant i transformant el contingut. Recordo l'experiència que va viure una bona amiga meva, arquitecta, quan li van encarregar per primera vegada un dels projectes d'edificació d'un nou edifici a la zona de Poble Nou, aquí a Barcelona. I m'explicava com una senyora que havia estat reallotjada, històricament sempre havia anat a comprar el pa amb les espadilles i el batim. La van reallotjar i quan la van assignar a un nou edifici, aquesta persona mai més va anar a comprar el pa amb sapatilles i batim. Sempre més es va arreglar per anar a comprar el pa, perquè evidentment va ser plenament conscient que havia, amb el canvi de continent, havia canviat també el contingut i havia fet un salt segurament precipitat cap a la modernitat. Fixeu-vos que si som capaços de vacunar-nos del que podria ser una intervenció cosmètica i apliquem veritablement operacions de cirurgia, de transformació, de regeneració, de renovació urbana, aconseguim canviar la vida de la gent.
I aquest és l'element que justifica les actuacions que en aquests moments continuem fent a molts dels nostres barris de Catalunya, sobretot de l'àrea de Barcelona, i que justifiquen el que Barcelona sigui vist com un model d'èxit, una suma de consens, de realitzacions pràctiques i, en definitiva, un exemple seguit internacionalment, com ho ha estat també la transformació que han experimentat altres ciutats, Girona, Reus, etc. Fixin-se que, de nou, aquest reconeixement arriba per la capacitat de lideratge polític, però també un element distintiu del model, si em permeten l'expressió barceloní, per la capacitat de la concertació política, de saber generar les condicions de paper actiu de la societat civil, de la participació ciutadana, sovint a través del teixit veïnal, però no només a través del teixit veïnal, també a través del paper actiu dels col·legis professionals. I aquest és un dels temes en què en els propers mesos haurem de lliurar les grans batalles, a nivell estatal, a nivell nacional i també a nivell sectorial com a Conselleria de Territori. Creiem en el lideratge de l'administració, però tant o més que el lideratge de l'administració, creiem en la concertació i en la participació cívica, la participació ciutadana, perquè els nostres temps moderns requereixen d'un altre lideratge, un lideratge que ja no és vertical, sinó que és absolutament horitzontal. Per tant, que ens inspirin l'experiència de Barcelona, l'experiència de Girona, l'experiència de tantes ciutats mitjanes a Catalunya que han sabut fer dels elements de transformació urbanística de les intervencions en matèria d'arquitectura elements impregnats de valors polítics, de valors cívics, de valors de progrés. Tota aquesta experiència ha tingut, a més, un efecte des del punt de vista cultural que crec que és destacable. I és que convindran amb mi que en els arquitectes i en l'arquitectura els ha passat una mica com els cuiners. Tothom hi entén una mica d'arquitectura. I et trobes que en qualsevol discussió, en qualsevol debat col·loquial, doncs tothom coneix els grans cuiners, tothom coneix els grans arquitectes i en alguns casos fins i tot algú reconeix els grans urbanistes. Fixin-se que en aquest sentit segur que aquí on estem doncs en podeu presumir perquè hem estat entre tots capaços de generar un pòsit, un denominador comú que fa que hi hagi un nivell mig des del punt de vista cultural que ens ha de ser reconfortant. Premis FAT, Premis Nits de la Construcció per part del Col·legi d'Aparelladors o d'Arquitectes Tècnics, Bienal del Paisatge, Premi Rosa Barba, en definitiva, Fundació Mies van der Rohe o els Premis d'Espai Públic Europeu que organitza el CCCB. En definitiva, tota una dinàmica de sinergies, de complicitats que han situat en l'imaginari col·lectiu, en la cultura més transversal a dreta i esquerra entre joves i grans, l'urbanisme i l'arquitectura com un dels elements que ens distingeixen, que ens defineixen, i on tothom té clar el seu propi discurs i els valors que hi té en joc si no es fan les coses d'una forma adequada. Personalment, i des de l'orientació que donarem en el departament, seguint en bona mesura algunes de les reflexions que en el seu moment va fer, de nou el cito, el Jordi Borja, creiem que el model a aplicar i a preservar té a veure amb aquesta idea de ciutats compactes. De fet, l'Oriol Nel·lo feia un joc molt divertit que es basava en el que ell en deia les 3 Cs. Diu, aspirin vostès a construir un model de Catalunya, ciutat de ciutats, basat en les 3 Cs. Les ciutats compactes, les ciutats complexes, les ciutats cohesionades. Compactes en la mesura que no devoren territori, que es repensen contínuament, que es regeneren perfectament, com han sabut fer i com seguirem fent. Complexes en la mesura que són capaces de combinar usos, de combinar activitats. Ahir al vespre vaig tenir ocasió d'anar a fer esport a la nit, una estona abans d'anar cap a casa. Ara, lamentablement, perdonin aquesta expressió, lamentablement se m'ha escapat, he de residir a Barcelona molts dies de la setmana, i venia de fer esport, i jo soc de Figueres, ho comprenguin, venia de fer esport i mentre venia cap al pis on m'allotjo vaig veure com passava per davant d'una església i pocs metres més tard passava per davant d'un prostíbul. Això és la ciutat. Així ho explicava el Joan Maragall en un article magnífic a La Veu de Catalunya a principis de segle. Això és la ciutat, la complexitat d'usos. Ell deia, on coexisteixen i viuen perfectament, harmoniosament, deia,
l'església i el bordell, dèiem llenguatge de l'època. I jo pensava, és rigorosament cert, rigorosament cert, on en definitiva conflueixen les activitats econòmiques, les activitats d'oci, les activitats residencials i sobretot on generem espais públics, els espais que són de tots, que són de tothom, on la gent es relaciona, on la gent conviu, on la gent es manifesta, on la gent s'oposa al govern. Això ens hauria de reconfortar perquè vol dir que som una societat madura, que ha fet de la seva complexitat, de la seva compacitat i de la seva cohesió, que vol dir la capacitat de fer conviure en un mateix barri persones de tota condició, de tot origen, un dels seus elements d'orgull i més distintius. Fixeu-vos que, malgrat això, que segurament per arquitectes del sector diuen no, això ja està sabut, això és conegut, això conviu en què encara ahir rebíem amb el director general algun alcalde del Maresme que ens deia que no, que ell també vol el seu petit polígon industrial i que el vol en un determinat lloc molt determinat i molt concret. Espero que no estigui per aquí, i si està per aquí em comprendrà que és rigorosament cert el que li dèiem que no pot ser, i a més és impossible. O que a més ens trobem a vegades algun alcalde que encara confia que li hem de deixar urbanitzar tot un sector perquè cobrarà més IBI, diu, i amb això sanejaré la meva hisenda municipal. I t'ho diu convençut que està ajudant en el seu municipi. Però fixeu-vos que ens queda molt de camí per recórrer per fer i guanyar complicitats a l'entorn d'un determinat model d'ordenació, de planejament, de com volem que siguin les nostres ciutats, de què volem que hi passi a les seves ciutats i, sobretot, de com justifiquem els diners de l'administració quan actuem. En aquests moments, per tant, mantindrem obert el pla de barris, engolirem el que hem d'engolir, tan aviat com puguem el tornarem a tirar endavant i a través del nostre carregat de pedres Institut Català del Sòl seguirem compromesos amb importants projectes de regeneració de millora urbana, amb reallotjaments inclosos quan cal. Estem actuant en aquests moments a Sant Roc, a Badalona, estem actuant a nous barris, estem actuant a l'Hospitalet, estem actuant a Manlleu, estem actuant al Prat, a Sant Cosme, estem actuant a Sabadell, continuem actuant, i ens costa més sortir-ne del que seria oportú, però continuem actuant a la Mina, a Sant Adrià, a Santa Coloma de Gramenet, a Súria, a Tarragona, etc. Històricament, recentment, més de 500 milions d'euros invertits, molts projectes en marxa, que tindran la seva continuïtat i que tornaran a agafar tota la seva potència tan aviat com les disponibilitats pressupostàries ens ho permetin. Ara sí, vaig acabant. Una referència molt escueta, perquè no voldria deixar de fer-la, a més m'acompanya aquí el meu admirat professor Joan Noguer, amb el tema del paisatge. Compte oblidar-nos del valor i de l'actiu que suposa l'element paisatge, paisatge des d'una perspectiva global, nacional, però també estrictament urbana. El paisatge com un element distintiu de qualitat que hem sabut ja des de l'any 2000 a Catalunya protegir, reconèixer que el Parlament de Catalunya va tenir l'encert de protegir en forma d'una llei específica l'any 2004 i que ens ha fet notar que el nostre és un país veritable mosaic de realitats amb més de 135, crec, unitats de paisatge que ens distingeixen i que hem de seguir preservant. La dinàmica que estem a punt de culminar de confecció de catàlegs ens confirmarà finalment com un país culte, avançat, civilitzat, que fa dels seus elements patrimonials elements distintius. Acabo. De fet, el que ara els vinc a dir és el que justificava la xerrada, que era el compromís del govern. Per tant, quan el degà em va convidar, li vaig dir, doncs, amb molt de gust vindré i vindré a verbalitzar que, en definitiva, el govern de Catalunya, en aquesta legislatura, en aquest primer bienni de legislatura, pel que pugui ser, impulsarem una nova llei d'arquitectura que en destaqui, en ressalti el seu valor públic, que garanteixi la seva preservació, que li doni el reconeixement que es mereix, que sigui element distintiu i garantit com a fonamental per la garantia de qualitat de vida de la gent i també un element distintiu i qualificador de la identitat. Una llei, en definitiva, que ens faci notar que confiem en la força de l'urbanisme, en la força de la bona arquitectura per millorar la vida de la gent. Som i estem determinats a acabar amb la dictadura del preu,
en els plecs de condicions que fan possible algunes de les nostres actuacions. Creiem que cal incorporar elements qualitatius, ho farem d'acord amb el col·legi, ens venen mesos en què treballarem colze a colze quines són les mesures que hem d'incorporar, que hem de recomanar en el món local perquè també tingui en compte que en definitiva compensin de costat a l'element preu, l'element qualitatiu en les intervencions. Segur que hem de donar continuïtat entre qui projecta i qui dirigeix l'execució d'una obra. Segur que ens hem de dotar de comitès d'experts que a l'hora de ponderar les adjudicacions ens assegurin que l'element qualitatiu hi és. El nostre entorn ho ha fet i ho fa. S'ha fet a França, s'ha fet a les regions més avançades d'Itàlia, s'han fet en molts dels nostres entorns més immediats i, per tant, hem de tenir la intel·ligència, l'audàcia de garantir que també a Catalunya ho podrem fer-ho. Bé, tot això en el marc del que n'hem dit, i veurem com es precisa finalment aquest codi, aquest gran codi compilatori d'ordenació de territori que englobi, en definitiva, d'una forma finalment ordenada tot el que és la legislació que hem anat acumulant en aquesta darrera dècada en matèria d'ordenació, de planejament, d'urbanisme, de costes, de paisatge, de muntanya, en definitiva. Crec que serà un indicador i un element de qualitat i de garantia i de seguretat, fins i tot d'eficiència, que siguem capaços d'ordenar tot el que s'ha fet fins ara. Acabo. Ara sí, Degà, i gràcies per no haver-me ensenyat targeta groga, perquè suposo que per dir una intervenció de cortesia del conseller, crec que aquests 50 minuts llargs doncs segur que els honora haver resistit estoicament. Fa poques setmanes vaig tenir el plaer d'acceptar una invitació del Pep Llinàs i del Roger Sobirà per visitar la Casa Bofarull del Josep Maria Jujol, als Pallaresos, sobre una masia d'origen medieval, l'enginy, l'audàcia, la modernitat, el modernisme, en definitiva una torre que avui és admirada arreu del món i que és objecte de visites i de devota anàlisi i estudi. Què els vull dir amb això? Jo he estat alcalde de Figueres 6 anys, vinc de Figueres, vaig aprendre de la mà del Salvador Dalí la importància de ser tan universal com rabiosament ultralocal. Això que els figuerencs i els empordanesos ens va ensenyar en Salvador Dalí, rabiosament universals, però alhora absolutament ultralocals, allò que el Jujol va fer magníficament sobre aquesta casa medieval modernista, crec que és un dels elements distintius del que hem sabut fer en aquest país i del que hem de continuar fent. En definitiva, enfortir, reforçar la nostra vocació d'innovació, la nostra vocació de creativitat, però també fidels a una tradició, a uns orígens, a una determinada manera de concebre fins i tot la vida. Crec que ho podem fer-ho altius, esperançats, perquè com dirien els clàssics, els que ara tenim una quarantena d'anys, ho podem fer-ho sobre les espatlles ben altes dels que ens heu precedit i que sou veritables gegants. Per tant, amb determinació, sapigueu i veieu en el govern el vostre aliat, el vostre còmplice, i espero que algun dia fins i tot el podeu tornar a veure com el vostre client. Moltes gràcies. Bueno, sí? Us ha agradat? Sí. Molt bé. Aquesta cara sentir aquestes paraules. Sí? Oi, bé, bueno. Escolta'm, doncs aviam si ara, a més, vam